per una curiositat que he trobat, que, bueno, i també, pues, ja que estem a Boat, pues, bueno, que tot i ser discoteca, pues, també se ven veure, és el que hi ha a la nit, no? Que és el rècord de l'ampolla més gran del món. D'alcohol. L'ampolla d'alcohol. Sí, que tu quan diries que és? Així, estimat. Parlem de litros. De litros. És botella, és de vidre. Jo també participo o sou Botella de participants? vidre. Bueno, podeu participar els dos. Què, 20 litres? 50? Més? 200 litros. Sí? 300 litros. No, s'ha provat, però 311 litros d'alcohol. És que pensa que és la més gran del món. De whisky, sí. I qui la carrega? Com serveixes? No, però és clar, és que pensa que a sobre... 300... Això te dura 2 nits aquí, Sí. Bueno, però és que, clar, tu penses que un litre és un quilo. Clar. Comptant sol alcohol ja són 311 quilos, més el que deu de pesar el vidre. Clar. Sí. Allò s'ha de moure entre 4 persones. Lo que ha d'aguantar el pes, el vidre ha d'aguantar el pes de l'aigua. Sí, no, però això es veu que va fet com un ingeniero, saps? Ha fet la forma de la botella i tal perquè ho aguanti tot i es pugui mantenir, sí. Aquí aquesta botella no la volem. No, Aquí botelles més senzilles. que a part, també mira, que la botella aquesta, és el que fa, en plan dalt, fa 1,5 metres d'alçada. Però és que... T'has de pujar amb una escala, tio, un puchero, Sí. tio. Home, com a atracció, fiques al mig de la pista. Si no, jo això no sé com se serveix. Bueno, o si no, com es diu, els catxarros aquells que fiquen la botella, que és com... Ai, El aguaservis. parla, tio. Sí, però, bueno, però allà te passes una mica i fots un desastre. No, l'aguaservis. El xufes a davant d'un aquaservis, d'això que pitges... No, però pues això, una marca d'un whisky escocès, això se'ls en van a l'olla, això 2016. Regne Unit, no? Sí, Sí, però és que també m'ha fet gràcia perquè diu que fa 1,5 metres d'alçada, però fa 2 centímetres més que l'escocès promig. O sigui, que es veu que els escocesos són enanos. Jo no ho sabia, això tampoc, Doncs jo sabia lo dels peruans, però el dels escocesos. No, t'ho juro, i ho he buscat i dic, en sèrio? I busco i dic, hòstia, pues són enanos, tio, els escocesos. Clar, quan te fiques Regne Unit no veus una alçada normal, però quan vas per regions, es veus que són enanos. No sé, Quan és el promig, has dit Escòcia? 1,48. 48? És duríssim, això. És molt... Però, a veure, jo no conec molta gent que faci menys d'1,50 m, Conec potser altres persones. A veure, clar, també estem parlant d'una regió, bueno, saps, d'Escòcia, que a saber també la gent que deu de viure i la majoria de gent suposo que deu de ser gent gran, també. Vale, però igualment, 1,50 m és molt poc. No, t'ho juro, i em vaig cagar. I jo vaig dir, bueno... I, clar, aquí lo normal és veure 1,70 m, però... Sí, crec 75. que la mitja espanyola està a 72 de homes i 65 en No, dones. de homes jo crec que és més alt. Sí, jo crec que és una mica. Sí, Més més. 75 o 77. Jo faig 75 i tot més alt que jo. Bueno, Sí. clar, però jo crec que Jo també... faig 1,80 m, això que me'l vaig dir meus amics. Bueno, però jo crec que això també deu de ser rotllo generacions, no? Deu d'anar anys. Potser sí. Perquè jo me passa, tio, que jo veig el que són del meu any, rotllo dels 90 i molts fins als 2000 I pocs. saps? Som gent alta. Però després pilles a xavals això, en plan, ara, que estan al final al 16-17 És més petit. i els veig petits. Sí. Home, però pensa que en 15-17 encara... Amb 16-17, però ja has crescut bastant, Sí. creixeràs com molt 3 centímetres més. A no ser que tinguis un creixement de NBA, Bueno, que ho dubto, perquè no és lo normal, una persona normal no creix tant. sí, no ho sé. A veure, és que jo també vaig créixer, jo al segon d'ESO feia 1,78, vull dir... Però tu... Sí, igual. Jo vaig créixer molt aviat i Va, vaig... tu has fet l'estirón i ja Jo al està. col·le era el més alt, vaig anar a l'institut i em vam passar en tot. Que ara entenc lo del bàsquet també, no? Sí. Joder, jo saltava, tio. Jo saltava a l'inici saltar, del partit. saltar no té res a veure amb... No, però feies a l'inicial. A l'inicial. Ah, coño, vale. Vas començar de tio. Saltar jo, Hòstia. perquè era el més alt, tio. Si vaig començar a jugar a bàsquet a 6 LOL! Sí. I has anat Ja 2 anys després ja estava jugant de base perquè era el més baixet de l'equip. Bueno, però també s'ha de dir que no ens donen per a res, cabró. No, però bueno, l'impàs aquest de passar per Però les sí, posicions a mi em va anar de lujo. No vas aprendre... Vas aprendre... Ah, però això també dir, perquè sé que hi ha jugadors, per exemple, crec que era Anthony Davis, que va jugar de base, que quan va començar a jugar era base i ara és interior. I aquest pas el porten bé, però d'interior exterior és igual o... Bueno, a veure, era minibàsquet, tampoc Bueno, te ja, fiques sí. a col·legiar i tal. Ja. Bueno, jo soc dels que penso que tothom ha de saber fer de tot. Vull dir, per molt que juguis de base, algo de joc de peus has de tenir. Per molt que després no fiquis d'esquena, però... Bueno, però és que no sabeu, no us entereu de res de bàsquet. El base és el tradicionalment més baixet, el que organitza l'equip, i el pivot és tradicionalment el més alt, és que està sota de l'aro, no? Bueno, tradicionalment és el més baixet, però no té per què Per ser-ho. això dic tradicionalment.
No té per què ser-ho. Després tens a tios també enormes i són bases. Sí. Però bueno, Tu. no. Bueno, ara ha canviat tot, no? Els pivots ara Ja, saben sí, i sí. tiren... Ara tiren tots, sí. Sí, Odi etern al bàsquet modern. Exacte. Ah, tu ets defensor de l'old school? Sí. Del pivot a la pintura? Claro, tío. Sí. Joder, jo quan li passo el meu pivot i veig que el meu pivot s'obre i se tira una castanya, Bueno, sí, penso, això. aquesta castanya també me la puc tirar jo, que faig 30 centímetres menys que tu. Ves cap a dintre, la Sí. xaca, Sí. xufa! I segurament tiraràs millor de 3 també, saps? Que és lo normal, però bueno. No, però jo vull dir, a mi també me molesta. Clar, a veure, jo no jugo al nivell que jugues tu tampoc. No, com si jugués a... Bueno, tio, però... Joder, però has jugat a nivell. Has jugat a un nivell, tio. Sí, sí, claro. Escola al Google, a veure què trobem. Cabró. Fijo que trobo algo. El Sergio Yuldi, Fijo que algo trobaria. Segur. Potser sí poca cosa, i estadístiques de 2 anys, però algo trobaria, segur. Quin ha estat el més alt que has jugat? Jo no he jugat a cap puesto, tio. Ja, A sènior és ara. A sènior és ara, Ja, segona va. catalana. A veure, l'única formació sí que jo era en preferent i territorial, No, pues, joder. pas gran i... ja és més del que he fet jo. Més que res perquè no he jugat mai a bàsquet. No, però dic això, dic, joder, a mi me passa, que estic en un nivell de merda, dic, als nivells més alts ja ni m'imagino. Però sí, sí. No te molesta. I això també els hi deu passar, bueno, a la CB ja no, però estic segur que al Lliga de l'Eport, quan Sí. quan el Hòstia. pivot se tire triples, estic Hòstia, el segur Vucevic. exacte, quan el Vucevic se tire triples estic segur que el Juani deu pensar per dintre, fill de puta, tio. Sí. I el Vucevic que encara tira bé, que és un pivot que... Bueno, però t'has vist el Marco. Claro, joder, a Juani Marco. És que a Juani, tio... O a Lobo. No, que Lobo... al Marco, al Makovic. Ah, no, encara no he vist jugar. Hòstia, jo vaig veure un parell d'aquí a casa, la foto de 3 aigües, tio. Sí, no... Claro, però a veure, què fa el Marco? Marco crec que era 2-3. També. Si jo fes 2-3 també estaria jugant a Bueno, a veure, a territorial mínim. territorial estaries dominant la pintura, crec jo. A segona, 2-3, joder, ja n'hi ha. A segona? A segona catalana. Bueno, però a segona hi ha 2-3, però ja són 2-3 ja amb nivell. Per això t'he dit. Ja comencen a tenir ja nivell. És el salt, de tercera a segona és el salt. Jo que sóc un portento físic. Sí, bueno, Estic super descuidat, però sóc un portento físic. però bueno, Tinc- que te tallo que m'estic Sí, dient, perdó. perquè no se'm foten ara a parlar de bàsquet aquí, els fricardos. Parlaríem aquí hores i hores. Sí, per això ho dic.